A seguir en aquests vídeos que estem fent, anem ara a veure com transferir el programa al robot real. Jo tinc així el meu programa i el primer que anem a fer és a connectar-se al controlador. Així en la pestanya controlador, añadir controlador i connexió con un clic. M'apareix això i inicia com a usuari predeterminat. Molt bé. Si vegem així, ja tinc per un costat el robot real i per altre costat el meu projecte de robot d'estudi. Molt bé. El primer que anem a fer és este programa, el programa de robot d'estudi, anem a guardar-lo, guardar programa como. Jo ja el tinc guardat, el torno a guardar. Molt bé. Ara, se n'anem al robot real. Jo tinc així un programa que té el robot carregat i directament des d'ací li dic carregar programa. Però no em deixa perquè tinc que sol·licitar accés d'escritura. Li dono accés d'escritura i si vegem així en el teach pendant em diu que tinc que conceder. Li dono i concedisc l'accés. Ara ja sí, des d'ací, botó dret, carregue programa, em diu que el robot ja conté un programa en uns mòduls i que anem a perdre'ls, anem a substituir-los. Li dic que sí. Busque el programa que tinc guardat, l'òbric i està donant-me uns errors perquè el nom de les entrades i les eixides no està bé, però ara ho arreglaré. L'ha carregat i l'únic que tinc que fer ara és, des de controlador, liberar acceso i al liberar accés directament ja tindré el programa. Si efectivament me'n vaig a código, ja puc veure que així tinc el programa ja carregat. Si volguera ara arreglar això, que no ho tinc bé, que tinc uns errors, des d'ací pulse Enter i està demanant-me a través que sol·licitar accés d'escriptura. Li dic que sí i tinc que a través concedir des del teach pendant i automàticament ja això ho puc arreglar. Li dic així perquè és ABB DI1, coma 1, punt i coma, això ho elimine. Així serà el ABB DO eixida digital 1 i així és la ABB eixida digital 1 i així baix és la entrada digital 2. ABB entrada digital 2. Ara sí que està correcte. Aplicar todo. Deixeu aplicar los canvis. Li dic que sí. I en principi ja el tindria. Me'n vaig a controlador. Liberar acceso. Si us fixem, jo llibera l'accés. Si llibera l'accés, doncs s'allibera l'accés i ja tinc el programa carregat correctament. D'esta manera podem carregar un projecte al robot i per altre costat podem fer canvis online en el robot.